L'arribada de l'aigua al castell monestir d'Escornalbou el passat mes de juny va ser un punt d'inflexió en l'ambiciós projecte que està en execució i que preveu transformar l'espai i dinamitzar-lo tant a nivell turístic com econòmic. La intervenció a la zona està prevista en tres fases. Parlaríem d'aquesta primera fase que ja està en execució, més de recuperació paisatgística, la segona fase més de recuperació arquitectònica i patrimonial i la tercera fase que seria més de dinamització cultural i turística, doncs per fer també donar-li més contingut a tot plegat. De moment s'ha invertit la meitat del pressupost, és a dir, s'han executat millores per valor d'uns 2 milions d'euros. D'aquesta inversió de 4 milions, més o menys ara portem gastada la meitat, és a dir, amb la pujada de l'aigua, la depuradora, els serveis, bueno, el que s'ha fet, tota l'adequació que s'ha quedat de les corralines i de l'entorn. Les properes actuacions es focalitzaran en la restauració de l'edifici i la incorporació de serveis com l'obertura d'un punt de recepció dels visitants, d'una cafeteria i d'un restaurant. Tot plegat ha d'estar enllestit d'aquí a 3 o 4 anys. Des dels pobles de la Baronia celebren les inversions milionàries per l'impacte positiu que els pot suposar a curt i llarg termini. Aquesta inversió de 4 milions d'euros que s'està fent i tot el que això representarà és històric perquè des de l'època de Don Eduard Toda que no s'havia donat aquest impuls tan gros. I jo crec que l'any 2021 és quan notarem realment la millora. Tot i així, he estat parlant ara amb les noies que porten el tema d'entrades i les visites i realment aquest estiu hi ha una afluència de gent superior a les dels altres anys. Els municipis propers al Castell Monestir preveuen que l'impuls de la marca Escornalbou suposarà un revulsiu per la zona tant pel que fa a l'atracció turística com a la promoció de la gastronomia i dels productes locals.